Molt bon dia. Una setmana més us portem l'actualitat del Club Deportiu Roquetenc. En aquest cas parlem d'activitat que es va desenvolupar el cap de setmana dels dies 11 i 12 de novembre de 2023. I per a començar, us informarem del gran acte que va tindre lloc aquest dissabte a l'estadi municipal de Roquetes, on se va fer la presentació de tot el futbol base de l'entitat de la temporada 2023-2024. Va ser un acte, com sempre, molt bonic i molt emotiu, amb moltíssima gent a la grada, molt de públic, la veritat és que feia goig veure el camp amb tanta gent, i l'acte va ser, com sempre, molt bonic i molt emotiu, com diem. Van ser presentats tots els equips de futbol base, començant pels Patufets, després es va presentar l'equip pre-Benjamí, els dos equips benjamins, els tres equips alevins, l'equip infantil i, per acabar, l'equip cadet. I aquest any, també, com a novetat, també van fer la presentació de l'equip cadet femení, que és una aposta del club pel futbol femení, i aquest any comptem un equip de base complet 100% femení, com és el cadet. Per tant, una festa completa de presentació de tots els equips, fins que estaven tots els jugadors damunt la gespa, doncs va arribar l'hora dels parlaments. Va parlar el president de l'entitat, Ramon Gas, després l'alcalde de Roquetes, Ivan García Magí, també va dir unes paraules, com també la regidora d'Esports, Sònia Andrade, i per acord els parlaments va intervindre el delegat territorial de la Federació Catalana de Futbol a Terres de l'Ebre, Miquel Pinyol. A pesar de la presència de Miquel Pinyol a l'estadi municipal, doncs també se va tindre un lloc, un acte també que va poure tot esdeveniment, que va ser un acte bonic, ja que aquest any, 2023, la mutualitat de futbolistes compleix el 75è aniversari, i amb aquesta FMT, la Mutua va fer un sorteig de totes les jugadores femenines federades a Catalunya, que passa de 20.000, doncs va fer un sorteig que consistia en un premi, que era una pilota signada per als jugadors de la selecció espanyola que van guanyar el Mundial el passat estiu a Austràlia. Doncs bé, la sorpresa va ser majúscula perquè se'ns va confirmar la setmana passada que la guanyadora d'aquest premi a nivell de tot Catalunya va ser una jugadora del cadet del Roquetenc, concretament Leire Andreu, i aprofitant doncs aquest acte de presentació doncs, també se li va fer entrega d'aquest premi tan carregat de simbolisme i tan important com és ni més ni menys una pilota signada per tots els jugadors de la selecció espanyola que han fet història guanyant el primer mundial del futbol femení de tota la història. Per tant, va ser un acte molt bonic i molt emotiu per a cloure aquesta matinal de festiva a l'estadi municipal. Un cop acabat aquest acte, doncs, també per a completar la festa, es va fer un dinar popular allà al mateix camp de futbol amb tots els assistents, i per a tard doncs, es va cloure l'acte amb els partits del primer equip masculí i del primer equip femení, com després informarem. Ara passem a la part estrictament esportiva. Demà a repassar resultats del cap de setmana pel que fa a l'equip de Benjamí. En un partit de molts de gols, l'equip del Roquetenc els va perdre contra l'Atlètic Monanova per 4-11. Pel que fa al Benjamí Groc, amb jugadors de primer, els va perdre clarament amb el Josep Maria Blanc per 7-0. Pel que fa al Benjamí Roig, doncs també va caure en aquest cas contra l'Alcanar, un dels sis més potents de la categoria, per 5-1. Si parlem ja dels alevins, diríem que quan el Roquetenc Roig, en un partit espectacular amb molts de gols, moltes alternatives, els va empatar 5-5 contra l'Ametlla, ja diem, va ser un partit preciós. Pel que fa al Roquetenc Groc, doncs també un partit molt amb moltes alternatives i molt disputat, finalment va perdre el camp del Pere per 4-3, i l'equip del Roquetenc Blau, amb jugadors de primer any, va caure més clarament contra el Sant Jaume per 8-1. Pel que fa a l'infantil, doncs tenia el derbi al camp dels Jocs Catalans, doncs tot i competir, però bé, l'infantil doncs finalment va acabar cedint i va perdre per 3-1. I el que doncs posava en joc el seu liderat al camp de l'Amposta, l'altre espera i màxim favorit a guanyar la Lliga, i el que tenen doncs amb una mala primera part doncs es va voler superar per l'equip Amposti i va superar la primera liderata de la temporada del cadet per 4-0. Després el cadet no s'ha desanimat que s'ha fet una gran temporada, fins a aquest partit ho havia guanyat tot i per tant ha de seguir endavant en aquesta bona temporada que s'ha fet l'equip cadet del Roquetenc. I per a cloure, el futbol va ser que quan l'equip cadet femení doncs, també tenia aquí un partit atractiu, un partit contra l'Amposta aquí a casa, un partit que va ser molt intens i molt disputat i que va acabar amb empat a un. Repassat al futbol base, parlem ja dels dos equips amateurs, l'equip femení i l'equip masculí, com sempre l'equip femení, que rebia aquí a casa el dissabte de la tarda un dels quarts de la categoria, la Vinyoneta, era una bona ocasió per a sumar punts en la Lliga i el Roquetenc doncs, ho va aprofitar, va guanyar per 4-0. Val a dir que els jugadors del Roquetenc van sortir amb moltíssima intensitat i moltes ganes de resoldre el partit per la via ràpida, i així ho van fer, ja que al minut 1 Luz ja va avançar el Roquetenc amb 1-0, al minut 6 Glòria feia el segon, i al minut 14 Eva faria el 3-0 que pretendia decidir el partit. Fins al descans el Roquetenc va seguir dominant i tenint ocasions, i al minut 41
Glòria faria el 4-0, que seria definitiu. A la segona part, on tot resol, el Rocketing va fer molts de canvis, va introduir jugadors perquè tinguessin minuts en el primer equip. L'equip també visitant de la Villanet va millorar en defensa, va estar també més concertat, va aconseguir millors ocasions. El Rocketing va tenir algunes opcions, però no va haver el cert suficient per a poder ampliar el marcador, i finalment el partit de la Tita acabaria amb el 4-0, que donava 3 punts a l'equip femení del Rocketing. Una lliga de segona divisió femenina que continua passant el Terres de Lleida amb 19 punts, seguit del Aldeana i Comar amb 16. El Rocketing és desè classificat, ara té 7 punts, 9 gols a favor i 8 en contra, i per baix tanquen el Montblanc amb 3 punts i la Vinyonet, que encara no ha puntuat. I pel que fa a l'equip masculí de la tercera catalana, es tenia la novena jornada la visita del Club Deportiu Alcanar, un equip que anava a l'alça les darreres jornades, i el Rocketing, doncs, que volia trencar aquesta dinàmica negativa de 3 empats consecutius, i ho va aconseguir amb una victòria convincent per 2-0. Bona primera part del Rocketing, que va dominar i tenir la posició de la pilota, però no va materialitzar en ocasions clares de gol. Sí, va tindre moltes arribades, però no eren del tot clares i el marcador no es va moure. Arribem al descans amb el 0-0 inicial, i sí que és cert que la segona part, doncs, l'equip de Rocketing va sortir amb més intensitat, i ben aviat al minut 1, una bona jugada per banda dreta de Joel la Santaria, i Quim, des del punt de penal vint de darrere, amb un xut creuat, faria l'1-0, que donava ja avantatge i tranquil·litat al Rocketing. El Rocketing, doncs, que no volia que li passés com el dia de Josep Maria, volia sentenciar el partit, buscava un segon gol, va seguir dominant i assistint, aquest gol no acaba d'arribar, i sí que cerca el tram final, doncs, el Rocketing ho va tenir més fàcil, ja que l'Alcanar, doncs, va patir 2 expulsions al minut 82 i 85, amb una vermella directa i una doble groga. Això feia que el Rocketing jugués el tram final amb doble superioritat. Al minut 88 va poder sentenciar amb un penal a favor que li van fer a Morales, i ell mateix va intentar transformar, però va enviar la pilota a fora, i aquesta sentència del tot no arribaria fins al descompte. Una rematada des de l'interior de l'àrea que rebutjaria el porter canareu, i Carrasco, molt atent que sigui la jugada, doncs, va aprofitar el rebuig per a fer el 2-0, que ja seria definitiu i que finalment ja mataria el partit. Per tant, el Rocketing, que sumava aquests 3 punts que l'afiancen a la part mitja alta de la classificació, una lliga de tercera catalana que encapçala l'Amposta, que se va consolidant amb el liderat amb 25 punts, seguit del Pelló amb 21, tercer és l'Ametlla amb 18, i el Rocketing està en una sisena posició amb 16 punts sumats, 14 gols a favor i 8 en contra. Per baix tanquen el Godall amb 5 punts i el Catalunya B, que només ha sumat un punt. Ara el que faríem ja seria repassar la propera jornada que tenen els equips en competició amb aquests partits. Pel que fa al prebenjamí, aquesta setmana tindrà 2 partits, ja que recuperarà un partit pendent de la primera jornada contra el Catalunya Verd, que es jugarà aquest dijous, dia 16, a les 6 de la tarda, i el dissabte, dia 18, jugarà el partit que li toca de Lliga, de la cinquena jornada contra el Camarles, aquí a casa, el dissabte, dia 18, a les 10 del matí. Pel que fa a l'equip del Rocketing Groc Benjamí, doncs jugarà aquí a casa un derbi contra el Ripollès Vítem el dissabte, dia 18, a les 10 del matí. Pel que fa al Rocketing Roig Benjamí Federat, jugarà al camp de l'Escola de Futbol Flix el dissabte, dia 18, a les 10 del matí. I pel que fa als alevins, tindran aquests partits. El Rocketing Roig va al camp de la Rapitenca C el dissabte, dia 18, a les 11 del matí. El Rocketing Groc rebrà aquí a casa el Sant Jaume el dissabte, dia 18, a les 10 del matí, i el Rocketing Blau rebrà aquí a casa l'Amposta C el dissabte, dia 18, també a les 12 del migdia. Pel que fa a l'infantil, jugarà aquí a casa contra el Camarles el dissabte, dia 18, a les 12 del migdia. Pel que fa al cadet, es desplaça a Mora Nova per a jugar el dissabte, dia 18, a les 11:45 del matí. I pel que fa al cadet femení, doncs, aquesta setmana va al camp de la Canonja, va al Tarragonès a jugar el seu partit de lliga de la setena jornada. Un partit que està previst per dissabte, dia 18, a les 12 del migdia. Ja els dos equips amateurs, l'equip femení, doncs, té un desplaçament llarg aquesta setmana, que va al camp de l'Atlètic Castellserà, a la província de Lleida, un partit que està previst per el dissabte, dia 18, a les 4 de la tarda. I pel que fa al primer equip masculí de la tercera catalana, doncs, té un partit molt atractiu, ja que va al camp d'un dels aspirants a lluitar per l'ascens, com és l'Ametlla de Mar, de moment és tercer classificat, un partit molt atractiu, que és el de la tercera jornada, i que es jugarà el dissabte, dia 18, a les 5 de la tarda. Normalment els partits del Rocketing i l'Ametlla sempre són ser partits bons, amb gols i espectacles, i va ser aquest també no és una excepció, podem veure un bon partit, i el Rocketing, doncs, pot aconseguir un resultat positiu
i es va afiançant en aquesta part alta de la classificació. I fins aquí l'actualitat del Club Deportiu Roquetenc per aquesta setmana.